Jaume Zanca deixa el CBT. L'alè de 23 anys reforçarà el Benicarló de l'Ep Plata després de 3 temporades al Serrallo. El descens esportiu a Lliga EVA i els dubtes a l'hora de definir en quina categoria podrà competir el CBT la campanya vinent. Han allunyat el jove jugador de Vilanova, que no vol frenar la seva progressió esportiva. Peça clau de Berni Álvarez des del 2018. Que els tarragonins militin a Plata és poc probable, tal com va avançar TAC 12 dies enrere, independentment que existeixin o no places disponibles. Si finalment el CBT disputa l'EVA, altres efectius amb cartell de superior categoria, com Dani Tugores i Adrià Duc, també tindran molts números per canviar d'aires. Això facilitaria paral·lelament que el conjunt blau fes una aposta en ferm per la nova fornada de joves de la casa.